J. Hernáiz patrocina este informativo. Objetivo: mantener llocs de trabajo y no perder diners. Reclamen la eliminación de un punt negre de la Nacional 332 en el terme d'Oliva. La Generalitat Valenciana destinará un paquete de ayudas de 6 millones de euros a los hoteles para facilitar que se desenvolupe el programa de l'Inserso durante la campaña de tardor hivern. El presidente de la Generalitat, Ximo Puig, apunta que este programa dirigido a personas mayores y en dependencia puede resultar clau para asegurar la viabilidad del sector y el mantenimiento de la ocupación durante la temporada baixa. Les ajudes es dirigeixen a tots els establiments que mantinguen el programa després de la temporada estival i preveuen, en definitiva, 6 euros per habitació que es posa a disposició de l'Inserso i per dia. Al respecte d'aquest impuls i l'estratègia que ha adoptat la Generalitat per afavorir a les instal·lacions turístiques, hem preguntat al president de la patronal hotelera de Gandia i la Safor. Luis Rodríguez de Rivera assegura que aquestes ajudes seran beneficioses i poden fins i tot permetre allargar la temporada. Es tracta de caminar cap a l'anhelada desestacionalització. Reconeix Rodríguez de Rivera que este programa no està concebut per a guanyar diners, sinó per almenys no perdre'ls i permetre mantenir llocs de treball. El president de la patronal hotelera apunta que este negoci està exposat a múltiples costos que s'estan disparant pel procés inflacionista i que cada hotel haurà de fer números i planificar per a veure si els 6 euros per habitació i dia són suficients per a no tancar. En qualsevol cas, Rodríguez de Rivera qualifica de vergonya la postura que ha adoptat el govern central, que ha decidit, recordem, congelar el preu i amb això que siguin molts els hotels que no estiguin disposats a obrir les seues portes amb unes condicions que són totalment insuficients. Hem acudit a un guia de memòria democràtica per a que ens valori el refugi de la Guerra Civil que ha eixit a la llum en Beniopa. El nostre col·laborador en Hoy por Hoy Gandia Magazine en Ràdio Gandia Ser, amb el seu espai Perpètua Memòria, coneix molt bé estos espais com a guia de memòria democràtica. Ell és Vicent Lloret. Els refugis són espais habituals en la nostra zona que durant aquesta època de Guerra Civil va ser durament bombardejada. És normal l'existència d'aquest tipus de refugis que protegien d'aquests bombardejos en la guerra. En el cas de Gandia, Beniopa i Grau, el primer bombardeig va ser en febrer de 1937 i a partir d'ací hi ha 58 bombardejos registrats. Una zona molt destruïda per la proximitat del port de Gandia que aportava matèries primes a les indústries encara en mans de la República. Això explica que aquesta zona fora tan bombardejada i que hi hagin nombrosos refugis. Veïns d'edat avançada ja coneixien l'existència en Beniopa d'este refugi, del qual destaca el seu valor testimonial. I respecte a la possibilitat de poder visitar-lo, Vicent Lloret assenyala que no és el més recomanable pel tipus de refugi que en qualsevol moment podria enderrocar-se per les seues característiques. Per tant, allò que cal tindre en compte en este cas i en la majoria de refugis és el seu valor testimonial. Els interessats a participar en alguna de les bandes del Tio de la Porra d'enguany podran inscriure's a partir del pròxim 1 de setembre en horari de 9 a 14 hores. Les bandes consten de dues categories, per a estudiants de 16 a 22 anys i les bandes sèniors per a majors de 40 anys. El procés de selecció, com en anys anteriors, serà telemàtic. Entre altres requisits, els aspirants a formar part de la banda del Tio de la Porra han d'estar empadronats a Gandia. El període d'inscripció serà des del dijous 1 de setembre fins al divendres 9 de setembre. El sorteig per a conèixer les persones escollides enguany es produirà el dijous 12 de setembre a les 10:30 hores a la Casa de Cultura. El Partit Popular d'Oliva ha presentat una moció en el plenari municipal per a que el consistori eleve al Ministeri de Foment una protesta formal pel retard de l'obra que ha d'eliminar un punt negre en l'encreuament de la Nacional 332 amb la carretera de Pego, la CB-678, el conegut com a Pas de l'Hostal de Sant Jaume, una actuació que, com han denunciat els populars, suma ja 4 anys de retard perquè el primer projecte que es presentava en el seu moment, diuen, ha caducat i ara s'està redactant un nou. El portaveu del PP d'Oliva, Salvador Llopis, s'ha mostrat indignat per l'abandó d'una infraestructura que és necessària per als milers d'usuaris diaris d'esta via i en un encreuament on s'han produït diversos accidents en els últims anys amb víctimes mortals. Salvador Llopis ha qualificat d'injustificables els retards, ja no sols en l'execució de l'obra, sinó en la redacció d'este segon projecte.
Jornades gastronòmiques amb la Cigala de Gandia com a protagonista. Durant la primera quinzena de setembre, restaurants associats a la patronal hostelera de la comarca d'Estí Safor inclouran en les seues cartes plats en els quals la cigala és l'ingredient principal. Una iniciativa de l'entitat amb la qual es pretén posar en valor este marisc, la Cigala de Gandia, un producte de proximitat i d'alta qualitat. A més, presenta àmplies possibilitats en la cuina per elaborar plats com, per exemple, cigalitas a l'espalda, meloso de sepia, cigala de Gandia i boletus, cigalas con ajos tiernos flambeados con coñac o cigala con base de parmentier de patata, boletus i perles cítriques. Estos i molts altres plats elaborats els podem trobar en esos restaurants associats a Destí Safor. Una iniciativa que des de la patronal hostelera va ser presentada al GALP Gandia Albufera, grup d'acció local de pesca que la va aprovar sense cap dubte. I és que suposa promocionar la cigala de Gandia com a producte local i de qualitat per a millorar el seu posicionament en el mercat i que arribi a tindre el reconeixement que, per exemple, ja té la gamba roja de Dénia. I això s'aconsegueix amb una bona estratègia de màrqueting. El circuit de curses populars a Fort Valldigna tornava dissabte passat en una nova prova, la sisena d'este circuit, que arribava fins a Miramar. La 31a edició de la Volta a Peu a Miramar es convertia en una nova prova per a este circuit, que acabava guanyant en categoria masculina Marc Tanner i en categoria femenina la de sempre Maria Isabel Ferrer, els dos del Club de Córrer Camallà. És una prova, la de Miramar, que era la primera vegada que estava inclosa dins d'este circuit i que era un autèntic èxit tant d'organització com de participació. I és que prop de 1.200 persones, tant del circuit com de corredors i corredores que sols volien fer la prova de Miramar, van ser les que van creuar la meta després d'aixòs 7.100 metres de distància que corresponien a la Volta a Peu a Miramar. La propera prova, el proper dissabte, a partir de les 7 de la vesprada, en la Volta a Peu de l'Alqueria de la Comtessa. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.